Primer premi, 323,75 punts per a la Societat Artístico Musical d'Alcàntara del Xúquer. I quina és la banda que ha aconseguit el primer premi i la menció d'honor? Atenció, 335 punts per a la Societat Musical Santa Cecília de Fortaleny. ...2.100 euros i placa commemorativa per a la Unió Musical d'Igueruelas. Director i president de la Societat Musical Santa Cecília de Fortaleny. Entrega del premi de la secció segona, primer premi menció d'honor, 2.100 euros en metàl·lic i placa commemorativa per a l'agrupació musical L'Artística de Carlet. I entreguem ja per últim el primer premi menció d'honor de la secció primera, 2.100 euros en metàl·lic i placa commemorativa per a la Societat Musical La Primitiva de Rafael Buñol. Thank you.
Thank you.